Ens trobem a Vilafranca del Penedès, on hem inaugurat la Gira de Tardor de Ciutats Defensores dels Drets Humans, un projecte del Fons Català de Cooperació en el qual hi participen 24 municipis i que serveix per difondre diferents situacions de vulneració dels drets humans arreu del món. Els drets humans estan en aquests moments en regressió a molts països, quan creiem que hauria de ser absolutament a la inversa. Farà 76 anys, aquest desembre, de l'aprovació de la Declaració Universal dels Drets Humans i molts d'ells no s'estan complint. Amb aquesta gira de tardor posarem diferents exemples i posarem veu a aquestes vulneracions que hi ha per ser conscients i passar a l'acció. Des del municipalisme creiem molt important poder tirar endavant projectes com el de Ciutats Defensores, uns projectes que el que fan és posar sobre de la taula tot el que té a veure amb els drets humans que malauradament estan veient-se molt retallats. Ajuntaments com els de Vilafranca tenim molt clar que volem treballar per ciutats que siguin defensores dels drets humans. I una de les activitats que avui enllacem en aquest teatre és precisament això, posar sobre la taula els defensors i defensores de l'edició de la tardor. Us animem a participar en aquesta gira de tardor de Ciutats Defensores dels Drets Humans i en ser també activistes per plantar moltíssimes llavors perquè puguem passar a l'acció en la defensa dels drets humans. La lluita pels drets humans és una lluita global, però sobretot també local.